Semblança del pare Cebrià Baraut i Obiols, en el centenari del seu naixement. Cebrià Baraut i Obiols va néixer a Cal Roca del Vilar el 21 de maig de 1917, en el si d'una família nombrosa i molt cristiana. Era el més petit de 6 germans. Els seus pares, Miquel i Alfonsina, el batejaren el dia següent a l'església parroquial de Sant Miquel i li posaren el nom de Francesc de Sales. Tenia un oncle salesià, Joan Baraut, i un germà gran benedictí de Montserrat, el pare Maiol, i 3 germans salesians, Tomàs, Pau i Lluís, i una germana, Alfonsina. Per aquest motiu va rebre el nom de Francesc de Sales, salesians. Als 10 anys, el 1927, ingressà com a escolà a l'abadia de Montserrat, mogut per l'exemple del seu germà, Maiol, i per l'ambient religiós, es decidí per la vida monàstica. Als 17 anys, entra al noviciat i li fou donat el nom de Cebrià. 2 monjos marcaren les seves primeres passes. L'abat Antoni Maria Marcet, pel qual sempre va manifestar una agraïda i indefaient adhesió, i el pare Anselm Alvareda, arxiver del monestir i després director de la Biblioteca Vaticana i cardenal. Va ser el seu animador en les seves primeres passes en la recerca històrica i va vetllar pel desenvolupament dels seus estudis superiors. En esclatar la Guerra Civil de 1936, el jove Cebrià Baraut va sortir del port de Barcelona amb passaport de la Generalitat juntament amb una vintena llarga de monjos de Montserrat. L'abat Marcet va enviar els joves monjos estudiants als principals monestirs europeus que gaudien d'un professorat notable. Cebrià i altres de la seva promoció van ser escrits al monestir de Maria Laach, Alemanya, i després a Veuron, Alemanya, on feu els vots solemnes l'1 de gener de 1939. El coneixement de la llengua alemanya i la formació rigorosament metòdica que va rebre en aquests monestirs li va ser un bagatge preciós al llarg de la vida. En esclatar la Segona Guerra Mundial, el pare Cebrià va ser destinat al Col·legi Internacional de Sant Anselm, a Roma, per continuar els estudis. L'any 1940, degut a l'extensió de la Segona Guerra Mundial, abandona els estudis i retorna a Montserrat, on rep l'ordenació sacerdotal el 10 d'agost de 1941. En 1947 torna a Roma a fi de continuar els estudis en la Pontifícia Universitat Gregoriana. En aquell temps va freqüentar també l'Escola de Paleografia i Diplomàtica del Vaticà, tutelat sempre pel cardenal Alvareda, obtenint la llicenciatura i el doctorat en Història, especialitat en l'edat mitjana. Tornat a Montserrat, va exercir de professor d'Història Eclesiàstica Medieval a l'Escola d'Estudis Teològics del monestir i va dedicar les seves imponents energies a la investigació històrica en els seus 3 àmbits de màxim interès: la història de Montserrat, la dels monestirs benedictins medievals a Catalunya i, sobretot, la del bisbat d'Urgell i Principat d'Andorra. Val a dir que el 1974 el pare Cebrià Baraut va obtenir la llicenciatura en Filosofia i Lletres per la Universitat de Barcelona. Des del 1963 residia amb freqüència a la casa que el monestir de Montserrat té a Engordany, Andorra, i cada setmana es marxava 2 o 3 dies de treball a l'Arxiu Diocesà d'Urgell. Va ser nomenat historiador oficial del bisbat i d'Andorra. Al bisbat, el pare Cebrià va crear escola i va aplegar un grup de sacerdots, entre ells mossèn Benigne Marquès, i d'investigadors seglars interessats per la història d'Urgell. Fruit d'aquest apassionat estudi, es constitueix al bisbat d'Urgell l'any 1977 la Societat Cultural Urgelitana i n'és el seu president i funda la revista científica Urgèlia, de la qual va dirigir 14 volums.
Va fundar la revista Urgèlia. Andorra, en les seves estades, a partir de 1965, crea la col·lecció Monument Andorra i el 1976 els quaderns d'estudis andorrans i el 2004 es repeteixen els estudis d'investigació i recerca amb el seu nom. La tasca de Cebrià Baraut és molt celebrada per historiadors i investigadors per acostar tot el que es va escriure entre el segle IX i el segle XIII, registrat al Bisbat d'Urgell sobre Andorra i Urgell. S'ha dedicat tota la seva vida a transcriure tota aquesta documentació. És en veritat que també té escrits d'històries i d'interpretar totes aquestes dades, però jo destacaria més aquesta feina de paleografia i de documentalista de tota aquesta història, és a dir, la base de la història. A partir del seu llegat, l'arxiu ha continuat amb aquesta tasca recollint documents d'institucions públiques i privades del segle XVI al segle XX. Com a reconeixement a aquesta tasca cultural, és guardonat amb el títol de membre del Comitè Andorrà de Ciències Històriques. La seva tasca d'investigador és immensa. Pel Bisbat i Andorra va ser un home provident. Mossèn Benigne el defineix com a home senzill, humil i afable. Historiador meticulós fins al final. Va transcriure, interpretar i publicar documents del segle XI, obrint les portes a posteriors investigadors. Una feina solitària i àspera, però a fons i amb gran rigor científic. Les seves publicacions tenen ressò mundial i és considerat com a gran especialista de l'edat mitjana. Era membre de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. El 1974 fou distingit amb el títol de membre corresponent de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. El Departament d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona el nomenà col·laborador científic. L'any 1991, la Fundació Jaume I li atorgà el Premi d'Honor per la seva extensa i valuosa contribució a la recerca històrica dels països catalans en general i en especial de l'antic bisbat d'Urgell i el Principat d'Andorra. No deixà mai de banda la seva terra natal. Va ser president de l'Associació d'Amics de la Vall de Caboet des dels inicis i en va ser el seu president durant molts anys. Va assistir a la primera representació de l'Arnaldeta el 8 d'agost de 1987. Estic molt contents i satisfets de poder inaugurar aquest monument. Ens alegrem que aquest projecte, concebut per uns quants i després compartit unànimement per tothom, hagi arribat finalment a bon terme. Arnaldeta de Caboet és la figura femenina més il·lustre i més famosa sortida d'aquesta vall i del noble llinatge dels Caboet, un dels principals llinatges de l'antic comtat d'Urgell, senyors de les valls de Cabó, Sant Joan i Andorra. Arnaldeta, com ja sabeu, fou la mare d'Ermessenda, vescomtessa de Castellbò i comtessa de Foix, els descendents de la qual arribaren a ser, amb el temps, reis de Navarra i finalment de França. Posteriorment, se li va retre un homenatge com a president honorífic, l'agost de 1997. Va donar gran prestigi a l'associació. Per això, i amb molt d'encert, l'Associació d'Amics de la Vall de Caboet volgué perpetuar la memòria d'aquest home il·lustre amb un monument al Vilar, el seu poble natal, recordant-lo a futures generacions. Em plau participar en aquest acte d'homenatge a un monjo insigne de la meva comunitat de Montserrat. I és en nom de tota la comunitat que vull agrair la iniciativa dels promotors del monument que inaugurem i a tots els que hi han col·laborat
la formació sòlida que va rebre el pare Sabrià i que ha estat aquí recordada, el seu treball d'investigador i els seus escrits científics o de divulgació el constituïren en una autoritat internacional en el camp de la història. Sempre se sentia molt vinculat a aquesta vall de Caboet, que estimava entranyablement, així com les seves arrels urgellenques i la seva família. Podríem dir que va ser l'arrelament sòlid en aquesta vall tan particular que li va possibilitar d'obrir els seus horitzons, com aquesta vall s'obre, tant a nivell espiritual, intel·lectual com científic. És que qui està ben arrelat a una terra, però té una mentalitat oberta, sap entendre els altres pobles i les altres cultures. Moments de la vida del pare Sabrià. Amb la seva família el dia de la professió monàstica. Amb l'abat Marcet a Maria Lach. Actuant de diaca a Montserrat. El dia de la seva ordenació sacerdotal. Amb la família el dia de l'ordenació sacerdotal. 50 anys de la professió monàstica. 50 anys de l'ordenació sacerdotal. La família el dia dels 50 anys d'ordenació. Pare Sabrià, monjo bo i savi, ens has deixat unes petjades que no les esborrarà el pas de la història. Com a historiador, la seva obra ha sigut immensa. Més de 3.000 obres publicades. La seva memòria restarà sempre entre nosaltres. Ha fet un camí curull de fruits. Ens deixà el 8 de juny, dies Pentecosta, de 2003, a Montserrat.